El bicho no va a dar a los dos procesos que tuvimos que dar. No sé mucho de qué está intervenido, no sé mucho de qué está intervenido, no sé mucho de qué está intervenido, no sé mucho de qué está actualment s'està donant molts processos, hi ha diverses experiències que s'ha apuntat al meu entendre cap aquí, cap a aquest procés constituent. Tenim els constituents, hi ha el Parlament Ciutadà, hi ha diferents àmbits en què està caminant d'una manera molt similar a la política, començant per aspectes constituents, alguns nascuts al 15M, altres que no, però que apunten realment cap al mateix lloc. La pregunta seria, a veure, de quina manera això es podria articular? Perquè, evidentment, això ha d'acabar articulant-se amb una proposta, jo diria que plural, però única. I que, d'alguna forma, això també ha d'acabar amb un pacte amb la política, per dir-ho d'alguna manera, que d'alguna manera també sí, serà solució amb els polítics, però d'alguna forma s'ha d'acabar també pactant amb els polítics perquè això tingui una sortida realment, perquè realment hi ha una alternativa clara. Aleshores, sembla que s'ha d'articular d'una manera ordenada i no sé, també m'agradaria saber si les universitats catalanes tenen algun projecte o tenen o hi ha alguna relacionat amb incidir també en aquests projectes. Penso que també tenen un paper important a dir i preguntes a vosaltres que esteu ben relacionats també si hi ha alguna cosa que esperem. Volem les disciplines, és una pena que a les tres quantes parts del temps ponent jo crec que és un mínim, perquè la lògica és a 50% dels ponents del 50% del món. O a la vinya, però no és igual. Per tant, són les que fixen més punt, que és el que és el que es pensa, eh? No ho acabo de dir com va. El procés que hem d'articular a dreta, crec que és paral·lel a altres processos que s'han articulat inclús abans. Inclús abans perquè s'estan donant a nivell de l'estat espanyol. I, per tant, la suma de tots aquests processos és important. Quan aquest matí ha hagut un altre interviu, m'assembla, encara que no explicita, que l'Espanya era en aquell. Però a Espanya hi ha una pobresa similar. A Espanya hi ha un moviment social similar. A Madrid hi ha tres intervencions de les classes que aquí. A Andalusia hi ha hagut moviments. Hi ha els campaments de la dignitat que tornarà a un que hi ha. A Espanya, com diria l'Espanya, hi ha uns germans. I també estan iniciant altres persones uns processos. Per tant, crec fonamental, d'alguna manera, si això no sé com, ni per quina idea, que articular d'alguna manera això, i fer un cross, ja us ho vulgueu, un procés comú, que surti tot, com si tingui la perspectiva de Catalunya, perfecte, uns altres tinguin la perspectiva de Catalunya, endavant, uns altres tinguin la perspectiva federalista, endavant, però si n'hem dividit, no anem a cap lloc. Com una manera, ho anem a funcionar, ho fem un més complicat. I un tres més, perquè la sala és molt rica, però el que hem de fer és cert minuts i s'acaba, no fem la sala de la primera. Ara tenim més la ronda, perquè no és la ronda de la segona. Carme, ens vam aquí, no és allà, no és allà, no és allà. Els tres fareu un sobre aquest pas. No sé oi. El Marco i el Gerardo han explicat l'experiència de la línia de motor de l'escola. Almenys en dues d'elles, com que és la segona motor, hi ha molta crítica al voltant de que té un gran procés per avançar amb una constitució dels anells i la recuperació de la participació i la presència política d'actors que evidentment no havien existit, però en canvi no s'han desplegat
aquests pactes constituents. Per tant, tot aquest esforç al voltant de la Constitució no ha tancat en la lògica de la política viva. És més, en alguns d'aquests països, també en tot, hi ha el cas paradoxal que es parla d'un nou model de desenvolupament, quan a l'hora de la veritat el govern que va impulsar i que l'està desplegant és aportar un sistema productiu, productivista, per la redundància, de creixement, de casa a poc amb el que surt en el text. Per tant, la pregunta que us faig és molt directa, no? Fins a quin punt que us heu molt en els textos, en les institucions, en aquests processos, doncs, hi ha la tarda de que es pugui passar en una constitució, coses que després no es poden desplegar. La conclusió entre estar al govern i estar al poder, entre assolir, a través d'un sistema democràtic, unes eleccions d'un canvi constituent i després canviar realment les estructures de poder reals. No? I la Teresa, demanar-li, m'ha sobtat molt, ara no la funció, però al final, després una afirmació que m'ha sobtat molt, és, que hi ha urgència, però tampoc la seva mentalitat que no ens agafaria preparats, la pregunta és molt directa. Si no els feu vosaltres al cap de l'any, veus que no és possible que el procés constituent, perquè es fa una altra d'aquest any o l'any més, perquè el procés constituent entenc que pot anar molt més enllà de la vostra proposta. Pot haver molts altres actors que ja estiguin treballant, que ja estiguin en el passat, però estiguin en aquest moment. Perquè el procés constituent no depèn només d'una candidatura que arribi. Doncs, són les eleccions en un lloc de poder, pot ser a partir doncs, de moltes altres experiències. Per tant, si hi ha, per exemple, una consulta per la independència, això és un punt d'inflexió també en un procés constituent. Per tant, la pregunta és, fins a quin punt vosaltres, a part d'organitzar-vos, realment esteu treballant conjuntament amb d'altres actors que estiguin treballant en ritmes diferents dels que us heu fet vosaltres. Sí. Tenim 20 minuts per dir les declaracions finals de les sintètiques perquè tu has dit una sola tanda, si us sembla. Indubtablement amb el que deia el Gerardo, en el sentit que hi ha marques per votar, de que la lectura i que la clau està en com obrir un procés des de l'art, en com obrir un procés que sigui inclusiu, en com obrir un procés sense lideratge i aquesta força destituent, com l'arribem. Aquesta és la pregunta, en fi. No està la discussió de si el director de la forcada o l'assemblea de la destituent que va més un any i mig, que han presentat la plaça i portem treballant, que ara aniria estatal, com la comissió de treball de Camp de Barcelona, si ens unim o no. La qüestió és, som capaços d'aixecar assemblees ciutadanes, assemblees populars, ens és igual el nom. Establir un marc comú a on construir els mecanismes d'empoderament, on construir les eines de tots els governs. Aquest és el repte que nosaltres plantegem a tots, també com els companys, també com el tema de la ciutadà, que en el fons hi ha una confluència, diferència, però una confluència de necessitat fonamental, de trencar i obrir un procés de canvi on el govern decideix. I després només dues consideracions. Aquest país, quan s'ha obrit el constituent, ha de tenir en compte una qüestió. I és la divisió radical i plena de les esglésies en plural i l'Estat. I per tant, la previsió dels concordats i dels acords amb totes les confessions. I després una qüestió, sí, perquè no figura en el seu punt del programa. I l'altra qüestió que sí que s'ha fet la gent a la Unió Europea és un tema elemental que no s'ha de fugir. La qüestió de plantejar el trencament amb els tractats de màxim, amb aquesta mitjana. Sí, són dos punts que penso, que penso que hem d'incorporar amb el com a exemple. Però la qüestió és a dir, som capaços de donar de l'acord a establir aquests marcs d'influència, anem a una mica Yo opino de que estamos viviendo en una mal llamada democracia, que la Constitución no la pusieron sus padres y madres. A mí me gustaría saber si tenemos que abrir un proceso con padres y madres de Constitución o tendríamos que ser una Constitución del pueblo para el pueblo y con el pueblo, no sin el pueblo, como es hasta ahora. Esos marcos yo creo que deberían de explicitar, decir,
y ser un punto específico. Porque cuando hablamos de proceso constituyente, hablamos de tanta la pluralidad de la palabra, tan proceso constituyente, que si no definimos realmente cuál es el proceso constituyente y en cara a qué camino vamos, resultará que podemos hacer un proceso constituyente como en Egipto, o un proceso constituyente como en Túnez, o un proceso constituyente como en Australia o donde sea. ¿Bien? Entonces definamos un poco que cómo queremos hacer ese proceso constituyente. Esa es la pregunta. Sí. Yo quería preguntar a Teresa, yo creo que la Iglesia es vida con los hábitos, para mí es, la Iglesia para mí no me garantiza nada, ¿no? Entonces, el proceso constituyente, la Iglesia, ¿qué tiene que ver con el proceso constituyente? Y si puedes ir, esto me llama como, yo parecía en el libro de ecología y ya hablo de un proceso constituyente en las asambleas respirando en el reforme, ¿no? Es como un poco contradictorio. Porque la Iglesia es una institución demasiado rígida como para permitir la Bueno, pero si es porque no es parte de otros, porque yo hago una buena especie, pero no es que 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 no Yo creo que contesté primer y contra algunos més directes. Jo he quedat apuntant i he hagut menys tres. Que ha preguntat aquest procés constituent, bé, amb el Cadi, el que ha fet, aquest com s'articula amb altres propostes. No? Està clar que nosaltres per l'aniversar, no vam dir, ara que ningú està fent res, ja que fem nosaltres, és una proposta que ningú no s'ha dit que sobre tot. Hi havia moltes propostes ja sobre la taula i algunes d'aquestes, com quan el referèndum, no? Quan deia, per exemple, l'Assemblea Nacional de Catalunya, la seva pressió sobre els governants, dintre de l'Assemblea Nacional de Catalunya, hi ha, i ja està veient fins al dia d'avui, un debat intern, i aquest debat intern era precisament perquè es trobava molt tard, a part d'un grup important de l'Assemblea, la qüestió social. Llavors aquests havien anat a veure el Cari, havien anat a veure mi i a altres persones, com per veure com es podria fer això. Però fer-ho a l'interior de l'Assemblea, això es deia inviable perquè l'Assemblea s'ha constituït amb un objectiu únic, que era el de la independència. Per tant, ara, a mig camí, dir, no, i a més independència volem anticapitalització. Anticapitalisme, molta gent que estava posada en aquest a l'Assemblea, doncs això no ho acceptaria. Això és un exemple d'un tipus. Abans hem parlat de les assemblees no, constituents que hi ha a nivell de Catalunya amb altres plataformes i jo conec una mica algunes de la resta de l'Estat, que vostè també ha anomenat. Aquests amics de la resta de l'Estat, he tingut molts que m'han dit esplèndid, ens sembla esplèndid perquè no ho fem i ho fem així. Per què? Perquè si això ho aconseguiu, això tindrà un efecte d'un nom. I a vosaltres que han dit, solidàries els de Catalunya sempre, que han dit, és veritat, no? Interpretacions n'hi ha sempre per tots els gustos. Però no ha sigut la meva experiència, la gent que jo conec, de Sevilla, per exemple, la resposta ha sigut negativa, si vol revés. És a dir, és que estem en un moment d'emergència social greu i si a Catalunya, per la qüestió nacionalista, que crec que això és una cultura particular aquí, els avançats tenen un altre, que és diferent. I aquí tenim aquest moviment que el nostre govern autonòmic ha pogut utilitzar i està utilitzant en un determinat sentit, que per tant ha posat en part mitjans públics i ha ajudat a animar una cosa que després el tigre se li escapa una mica d'entre mig, doncs no hem d'aprofitar, jo crec, si podem, clar, podem, que no sé si podem. De fet, això ha d'estar clar i no és fàcil com també dins dels companys. Però la idea és aquesta, no és la idea, perquè no té cap sentit un procés ni constituent, ni sobiranista, ni de cap tipus, ni insolidari. Ah, sí, sí, jo diria que un país que només es diu, bueno, que això seria absurd, que ara ha de ser un procés solidari, i jo crec que sense aliances això és impossible. I aliances no processos estranys, aliances en processos paral·lels. Per tant, això, estem, no? En la mesura que podem, perquè estem només ara en procés constituent aquest del que jo estic parlant, està guanyant. Encara, però en fi, tenim, he dit que teníem 100 assemblees i això ha sigut una marató, no? De, només de la Carioca, són moltes més persones i anem creixent com a equip i ara us explicaré una mica
a respondre a la pregunta de quin tipus de procés i no puc fer, però això, clar, estem engegant un procés que té tota la voluntat de solidaritat com no pot ser d'altra manera, un procés que aboga per la justícia social i que els companys que jo conec de processos i iniciatives de tipus constituent, més aviat ho celebren i ho veuen com una cosa per un nostre. Això és no, l'experiència que he tingut amb això. Llavors, la pregunta de l'Església i Estat, que això, l'any que deia, ni això ni la voluntat de l'escola com a tal, no sortia en els seus punts. Està clar que això és important que ho aclarim, ja que la Pare Llibera és president de la institució de l'Església de la Justícia i Pau, que jo soc molt, això és obvi. I potser si ho hem dit abans era perquè nosaltres ens semblava obvi, però està molt bé dir-ho. Sí, és obvi que aquí no estem abogant per una república catalana cristiana, estem abogant per cap tipus de presència especial o presència privilegiada de cap religió, en el cristianisme en la seva versió catòlica, en aquest estat que imaginem. I que el fet que hi hagi per la permanent història uns concordats i que hi hagi una presència més enllà dels concordats i de la lletra escrita que hi hagi, i jo crec que això és veritat, des de l'estat espanyol, però també a nivell de Catalunya, hi hagi aquest apropament, aquest acostament entre la institució catòlica i els poders polítics, jo crec que això és indesitjable, no només per la part política, sinó igualment, i sinó encara més per la part catòlica, és a dir, per la part d'un creient sincer, és el pitjor que li pots fer a l'Evangeli, és posar-li un poder al costat. Això no és una innovació que faig ara al segle XXI, això, a dintre d'aquesta tradició, és el que diria, està repetit i ens remetem, o sigui, d'això parlem, a un text de l'Evangeli que diu, diu el que és de Déu, el César, el que és del César. La separació del poder polític al costat del poder religiós és essencial perquè aquest poder religiós pugui fer la seva feina, és una feina des de baix, és una feina al costat dels que es pateixen i tot això. Per tant, aquesta separació no hi és, no hi ha. Està clar que la voluntat hi és i que això és obvi, no? Diferent una mica és la pregunta de quan em qüestiona directament la manera com jo vaig vestir. Clar, perquè ha dit l'uniforme, i ho entenc que per vostè això pot ser així, però per mi el Dulce Monge no és un uniforme de la feina. És una cosa que jo faig com una vida, fins i tot jo soc metgessa, i el meu ser metgessa tampoc no és una opció de vida que jo faci comparable amb el meu ser monja. Això és, evidentment, particular i és la meva, diria, opció i potser la manera més ràpida i més senzilla de visualitzar-ho és quan he dit aquest procés amb la seva pluralitat. No? Doncs aquesta pluralitat el que no pot permetre és que hi hagi ningú dins del procés, algú que l'impulsa, algú que arriba al últim moment i intenti imposar la seva visió del món sobre els altres. Ara bé, si ve algú dintre del procés i porta el vel musulmà, sobre la cosa, com és obvi. Per què? Perquè a mi em sembla que això és tot un altre tema. Altra cosa és que tu tinguis dones obligades a tapar-se de dalt. Això és tot un altre tema, eh? Però jo crec que aquest tema de posar un vel que moltes dones musulmanes en el curt el porten per uns motius que com sabeu, que és un tema complex, perquè hi ha hagut molts casos en els quals parla la primera persona i el criteri com a feminista per mi fonamental és aquesta dona està sent obligada a portar això o no està sent obligada? Si jo fos obligada per part de l'Església Catòlica a vestir-la d'una segons quina manera, segurament no hi aniria i ja no estaria en aquesta església. A dintre de la comunitat, la majoria de monges surten sense haver. I jo surto i ara no he fet tota l'explicació perquè ja l'he fet en altres contextos, perquè he tingut una sèrie d'experiències que m'han fet adonar, doncs que la gent més senzilla tenia un tracte cap a mi i tenien com una pressuposició que tots se'n podien adreçar d'una manera, que jo crec que això ha sigut les pioneres, les moltes dones que han treballat al llarg de la història per guanyar-se aquesta confiança per part de gent que no pertany en els sectors marginals i doncs, això és una opció de personal que potser no hauria que algun dia es vinguis. Però en qualsevol cas, pel procés constituent, el que sembla més important és què vol dir a la pràctica aquesta pluralitat i com ha de ser de dolors aquest evitar que dintre del procés o en qualsevol de les seves iniciatives hi hagi mai cap imposició d'una visió determinada del món sobre les altres més enllà del que judeix, que és aquesta visió política per un canvi per una major justícia. Això és el que va. Molt bé. Respecte de la... Fins on ha arribat el procés de secrets a l'escola política o a la política a la difonació de les actors reals de les estructures. És evident que es pot fer un anàlisi separat de les estructures de l'escola, però la cosa és quin procés formalitzat s'ha dut a terme
però a mi m'agrada connectar. És a dir, segurament, jo crec que cap és constituent per resoldre el que ha estat, aconseguir fer net de totes les estructures. Una d'elles, per exemple, la patriarcal, que podem anar a molts coses constituents per revolucionaris i s'han mantingut quan no reforçant la voluntat. Per tant, les estructures de poder, totes elles, no queden molt més alterades per processos constituents i menys per processos formalitzats. Per tant, quins són els elements que en un procés de poder, que podem començar aquí a tractar que existeixen espais, que no existeixen, com l'Àngel ha dit, una cosa és la lògica de la formalització de les passes que s'han de donar i dels espais que han de participar. Una altra cosa és el procés materialment. El procés materialment constituent no es pot esperar al procés formalment constituent i que després vindrà. Els anyans de la història en tenim ja suficients com per totes les sales que algú digués aquest aspecte. Aquest procés material de constituent és el que tenim a portar-ho, que s'ha sortit, perquè no tenia parlat, que són les pràctiques, si es vol, constituents, o aquesta posada en marxa quotidiana de recollia, d'imaginació radical. Aquesta posada en marxa quotidiana, real, d'imaginació radical i de ruptura, és un material absolutament determinat perquè si arriba a un procés constituent formalitzat a un tipus de procediment, allò que se'n derivi d'aquell procés comença a arrelar d'una manera o altra. A Bolívia, per exemple, hi ha molt ràpidament. Una de les... Hi ha processos previs molt forts, en aquest cas, que les 15-16 anys d'articulació comunitària, de resposta quotidiana de posar en pràctica elements de cultura forçats per la pròpia exclusió, és evident, però que estan presents. Quan això s'articula, quan es formalitza, es crea el pacte d'unitat. El pacte d'unitat que es crea, al final de tot, es crea amb un recurs de idea del constitucionalisme des de baix, el procés impulsat des de baix, per fer al final de les universitats. Les universitats, si es reaccionen, ja ho veuen. La qualitat de reacció, per determinades coses, és nula, però si es reacciona, reaccionaran si hi ha espai de producció des de l'institució. En el cas de Bolívia, també per la reacció de Bolívia, això existeix i de debò crec que la radicalitat de les propostes de Bolívia ha sigut molt més gran. També la distància, per tant, que paralitza la proposta és gran, però el que queda, la politització, això em parlava també, és com parlava del cas de Venezuela, la politització, la subjectivització també és infinitament superior, té una força que encara avui es manté. I és aquesta idea de procés constituent material i permanent, que és el que cal, crec jo, posar l'èmfasi. Després d'aquí, si es deriven formalitzacions i construcció d'espais, estarà molt bé, però sense aquesta dimensió. I en el cas de Bolívia, què diuen alguns els que apuntaven a la formació americana, si s'han apuntat? Que el procés constituent de Bolívia, el procés actual, és una funció de transició, és un moment tàctic. Ha posat a manifest i ha portat a un debat altíssim de temes que no s'havien sortit i no està a la Constitució, però la intensitat de les propostes que hi havia era fascinant. I moltes han aparegut a la pròpia Constitució, però és que en el debat hi havia coses des de la formació de la pròpia comprensió del territori, absolutament radicalment. Organitzar-la amb conques pluvials, no tenia a veure ni amb províncies ni amb regions, ni amb la part que tingués a veure amb una dimensió també, no és això, però en el sentit que allò estava present i allò continua avui i genera una capacitat de proposta i de replantejament permanent que està viu, tot i que la distància és enorme. Crec que és total impossible i pensant la importància que han tingut aquests processos i que encara s'escriu clar.
també molt ràpidament, el Marc Bollón havia parlat del que vull dir, jo acabo de tornar aquí tot el que s'assemblen ara, i la veritat és que m'he trobat amb el que plantejava David. Jo crec que això és una bona advertència contra la il·lusió de la Constitució com a fet mig. Una Constitució és un text que pot contribuir a l'oportunitat de la profunditat de la democràcia o pot bloquejar les possibilitats de l'organització. Això és tan important que jo, el procés constituent, el que passa abans de la Constitució, durant l'aprovació de la Constitució i després de l'aprovació de la Constitució. Que nosaltres hem après en tot el que passa primer d'aquests anys, això no pot més ser rellevant. La democràcia és un procés que no té fi. Aquesta lluita per la defensa dels espais, del govern, dels drets, això no diu la Teresa, la revolució la farem i l'hem de tornar a fer. És que és això, no? Es constitueix a un procés obert de democratització permanent de les relacions polítiques, econòmiques, socials i culturals. I per això jo crec que estan impulsant començar ara, començar ja. Fins i tot si tinguéssim una consulta del 2014, potser és el que hem de repensar. Però el procés constituent l'hem de començar ja. I l'hem de continuar el dia següent, el 2014, l'hem de continuar el 2015. I aquest procés constituent passa precisament per generar aquestes formes d'organització, de consum, d'organització productiva alternatives. Jo en aquest sentit crec que totes les iniciatives que apuntin en aquesta direcció són iniciatives molt necessàries en aquest moment. Cadascú ha de respectar els ritmes de tothom, cadascú ha de fer la seva pròpia experiència per a activitats polítiques, per a activitats sindicals, targetes en un procés perquè pertany a un barri o a un determinat col·lectiu. La idea és com això acaba confluint. Ara, uns dies, parlàvem que seria molt desitjable que tinguéssim en algun moment una mena d'assemblea constituent social catalana, per exemple, davant del Parlament de Catalunya, per dir que s'aturin aquests pressupostos d'austeritat i perquè tothom pugui ser allà, amb la plataforma d'afectat per la hipoteca, les assemblees ciutadanes, el procés constituent que estem engegant amb la Teresa, amb l'Arcàdia, amb moltíssima gent, que tothom pugui ser allà. Amb meses on la gent pugui discutir com a Bolívia, com volem que sigui l'organització de l'energia, com volem que sigui l'organització de la sanitat, de l'educació, i això pressioni els partits polítics que tenim al Parlament, tant de bo que es transformi i fins i tot que pugui generar nous sistemes polítics. Això jo crec que seria desitjable i són el tipus de coses per les quals hem de lluitar. Naturalment, jo també crec això, no? Tenim present els nostres germans i germanes, de la resta de l'Estat, com deia abans, de Portugal, d'Itàlia, de Grècia, seria desitjable perquè això pugui complir aquests germans i germanes entenguin que aquí a Catalunya no es pot fer sense respectar el dret a decidir. El dret a decidir que ara, concretament, inclou la possibilitat que es celebri una consulta on una de les preguntes irrellevants. Si aquests germans i germanes entenen això, seria fantàstic. I el nostre deure seria impulsar un procés constituent on no fem que tenim interessos comuns. I són aquests interessos comuns? Per la democràcia, el control públic de l'economia, el control cooperatiu de l'economia, generar altres formes de l'organització de la producció, del consum, canviar la vida als barris. Si fem això, jo crec que podem tenir molts processos constituents plurals, confluents que ens ajudin a canviar la vida. Hem passat a després del temps, la responsabilitat de la defensa no pot parlar ara, és meva, per regular el debat, però si aquí a la taula tenen tres més cap a com a que estem tot. Per tant, felicitats a tots i a totes i moltes gràcies a tots.